La dona que he triat és Elisabeth Kubler-Ross. Ella va ser una doctora psiquiatra que va ser les primeres persones i dones que es va apropar a parlar amb els moribunds, amb persones que estaven patint, i es va preocupar per saber com se sentien a nivell emocional. I a partir d'aquí va començar a escriure llibres amb les seves experiències i també va traspassar, també investigant què passava en el procés de dol. Per tant, va ser la primera dona que va escriure sobre els processos de dol, també des d'una visió fins i tot científica i mèdica. Jo l'he triat personalment perquè ara fa un temps que m'estic formant en l'acompanyament i un dels primers llibres que vaig llegir va ser el seu llibre titulat El nen i la mort, Los niños y la muerte, i és un llibre que em va agradar molt perquè vaig poder plasmar i veure tota la sensibilitat que tenia ella a l'hora d'apropar-se en moments tan complexos com pot ser l'afrontar el final de vida o bé passar per un procés de dol. Avui he fet el shooting, m'ho he passat superbé. Per començar, la fotografia que vaig triar era una fotografia d'Elisabeth Kubler-Ross ja quan tenia més edat i, per tant, tota la caracterització ha sigut un procés molt divertit. I després, durant el shooting, m'he sentit molt acompanyada, hem pogut intercanviar impressions i hem rigut molt i m'he sentit molt acollida. Ja fa un temps que seguia el projecte Punta Rebels i aquest any vaig tenir la sort de ser escollida per representar una de les meves dones referents. Des que va començar tot el procés, m'ha agradat molt compartir converses en relació als feminismes i poder també conèixer altres dones referents, de les meves companyes, així com poder participar d'un projecte on totes les persones que estem involucrades hi podíem portar el nostre granet de sorra. Jo en concret vaig afegir-me a la comissió de reflexió i també a la comissió de tria del projecte i per mi ha sigut una oportunitat d'aprenentatge molt gran. El projecte triat, Ginwar, va ser un projecte que per mi era desconegut, com totes les meves companyes, i quan va ser triat i vaig començar a investigar una miqueta més sobre tota aquesta realitat, per mi va ser descobrir un nou món i veure com dones que estan relativament a prop, perquè tampoc estem parlant d'altra punta del món, estan creant una revolució des de zero totalment transformadora. I em va agradar molt perquè a vegades també podem tenir una imatge occidentalitzada del que pot ser la lluita feminista i em va ratificar que realment s'estan fent coses molt interessants arreu del món i que aquest poblat, amb tot el que representa a nivell de renaixement com a estructura social, és realment el que jo considero que hauria de ser el feminisme aquí. Que què m'emporto? Doncs molt d'amor i margarites!